Aquest és un suquet senzill, boníssim i molt ràpid de preparar. Teniu la llista dels ingredients a la descripció d'aquest vídeo i en el nostre blog. Aquest suquet es cuinava a bordo amb les 4 coses que tenien els mariners i el resultat és espectacular. Nosaltres l'hem cuinat amb polla i penegal. També necessitem 5 grans d'all, julivert, un parell de tomàquets, 4 patates, una culleradeta petita de pebre vermell dolç i mitja de farina de blat de moro, maizena. També necessitem oli d'oliva i si volem cuinar la recepta tal com la feien els pescadors, aigua de mar. I si no en tenim, una mica de brou. Com que és un plat molt ràpid, ho tenim que tenir tot preparat abans de començar. Piquem 4 alls i el julivert, ratllem el tomàquet i pelem les patates i les tallem a rodelles, més aviat primes. El peix el tallem a trossos i el salem. I ja podem començar. En una cassola posem oli i en fred afegim els alls picats. Engeguem el foc i els hi donem un parell de toms. I abans de que s'enrosseixin hi afegim la meitat del julivert. Li donem un parell de toms més i ja podem posar el tomàquet ratllat. El tomàquet apenes ha de coure, no l'hem de sofregir. Afegim el pebre vermell, remenem una mica i ja podem incorporar les patates. Les barregem bé amb el sofregit i ja podem incorporar l'aigua de mar. N'hi posarem molt poca, la justa perquè es coguin les patates. Si n'hi poséssim massa, al reduir-la, el suquet ens quedaria salat. Tapem i ho deixem coure entre 10 i 15 minuts. Tot depèn del tipus de patata i el gruix. I ara ja podem afegir-hi el peix. Si cal, podem afegir-hi una mica més d'aigua, però molt poca. Penseu que el peix ja en deixa anar. Tornem a tapar i ho deixem coure 10 minuts més. I a mitja cocció li donem la volta. I mentre el peix es cou, amb el gradall que teníem reservat, preparem un allioli negat. Ens ha de quedar líquid. Passats els 10 minuts, afegim una mica de farina de blat de moro, molt poqueta. Això farà que la textura del suquet sigui la que anem a buscar. Sacsegem una mica la cassola perquè tot quedi ben barrejat. Apaguem el foc, tapem i ho deixem reposar 10 minuts. Aquests 10 minuts són importants. I just abans de servir-lo, hi afegim l'allioli negat i el julivert que tenim reservat. I ja el tenim, un suquet mariner fàcil i boníssim. I com a curiositat, dir-vos que aquesta és una de les primeres receptes que Ferran Adrià va aprendre del seu primer cap, Miquel Moll. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.